els vestidors que era el rei del tiki-taka. Doncs aquí el tenim, Roger, que en aquest cas no va participar a la jugada, va ser la passada de Rafa Alcántara, però Patri sí que va definir molt bé, marcava d'aquesta manera l'1-0. Atenció al segon gol, el que hem vist al principi del programa, però tornem a veure'l perquè val la pena. Un barret, toca amb el cap, un altre barret, un altre toca amb el cap i la pilota cap dins. És increïble el golaç que marca Gael, toca al minut 40 i després ho celebra com ho feien Henry i Eto'o. Quina qualitat, quina meravella, quin domini de la pilota. Va marcar el mercantil amb aquest gol de Jesús, just abans dels descans, era un avís. No es podia refiar l'equip de Víctor Sánchez davant un mercantil que estava motivat per intentar donar la sorpresa. Però a la segona meitat van arribar encara més gols. Aquest entre els dos centrals, la toca Butxo i Edu Campabadal cap dins. Dos centrals que a més han participat molt en tasques ofensives. De nou, Etoc, molt oportú, demostra ser un autèntic savi de l'àrea. Controla i defineix. Quina jugada de Gerard Deulofeu, quina autopassada, la centrada i quin bon gol també de Pablo Moreno, l'aragonès. Una jugada entre dos extrems fantàstics. Fabulosa la jugada de Gerard Deulofeu, la definició de Pablo Moreno. I l'últim gol també molt bonic de Marc Vilajosana, com es llença al terra, com lluita, com treballa i al final com marca. Un bon exemple del que han hagut de passar aquests nois aquesta temporada. Al final, l'alegria, més que justificada, superaven a l'Espanyol i eren campions. Rafael Juste, el vicepresident esportiu del Barça, molt orgullós d'aquest equip.